El centre d'acollida d'animals de companyia de Barcelona, situat al quilòmetre 3,8 de la carretera de la Rabassada, gestiona l'adopció d'un miler d'animals de companyia cada any. Es tracta d'uns 700 gossos, 300 gats i una vintena de fures que són portats al centre per haver-se perdut o haver estat abandonats pels seus amos. La majoria estan tots sants, més o menys, però sí, vull dir que no, hi ha gent que s'ha portat algun que té lesmània o algun que té un problema a la pota o algun vellet. Qui vulgui adoptar un animal només cal que s'apropi al CAC o miri el catàleg d'animals abandonats del seu web. Hem vingut amb els nens per adoptar-ne un gos i hem trobat aquest que per raça, per tamany i per tot ja ens va bé. Una gossa, perquè tenim dos gossos mascles, suposem que aquesta cosa anirà bé per ser femella. L'adopció té un cost de 30 euros i l'animal és entregat amb xip, vacunes, revisions i esterilitzat. Només caldrà que el censeu a qualsevol oficina d'atenció al ciutadà, un tràmit que des d'aquest any és gratuït.